Nosaltres, evidentment, anem a votar a favor i anem a votar a favor perquè entenem que aquesta mesura, en principi la mesura injusta que ha decretat el senyor Rajoy de llevar la paga extra als funcionaris, doncs els polítics han de donar exemple i han de tindre el mateix tracte que els funcionaris. Ens felicitem que al final això hagi estat una proposta d'alcaldia i a més que hagi estat per a este plenari, perquè pensàvem que era en este plenari quan tenia que fer-se, i encara que al final l'alcaldia l'ha presentat in extremis, és un motiu de goig el fet que s'hagi reaccionat quan tocava i per tant ho anem a votar a favor sense que això signifique que nosaltres estiguem d'acord en el salari que en el seu moment s'ha aprovat, que ja votarem que no, però sí el que estem aprovant és la reducció de 14 a 13 pagues i en això sí que estem d'acord. I fins i tot tant per al senyor alcalde com per al regidor de personal, que té més títols que la duquessa d'Alba, perquè pareixia que tenia ahir tota la meitat de competències de l'Ajuntament, però malgrat les competències que té, n'hi haurà que reduir el jornal. Gràcies. Bé, a l'altre farem una targeta desplegable per a totes les competències i menys mal que no has dit incompetències, això t'ho agraïsc. I per almenys ficar així damunt de la taula que sí que és de veres que en un moment determinat, ja en novembre o desembre de l'any passat, se va ficar de manifest que este regidor alliberat, igual que l'alcalde, volien assumir les mateixes característiques que pogueren tindre els funcionaris. És a dir, ja manifestàrem en el seu temps que aquest 2% de l'IPC no anàvem a pujar-lo perquè consideràvem que si el funcionari no se pujava, nosaltres tampoc ens hauria de pujar, i ja en el seu temps manifestàrem això. Per tant, estava clar i estava cantat que si el funcionari no té la paga extra, nosaltres anàvem a renunciar a ella. El que sí que m'agradaria en aquests moments és reprochar tant al grup socialista com a més al XMSI la falta de coherència. Crec que si realment estan en contra de totes aquestes mesures d'ajust, evidentment vostès haurien d'haver-se ficat en contra, igual que ha fet Esquerra Unida, que està en contra de totes aquestes mesures d'ajust i haver votat en contra. Crec que és el que tocava també, si ja estan en contra d'això. Està vostè defendent els funcionaris des de la part còmoda, des de la postura còmoda, de dir el que vostè creu, perquè sap que no va fer-se. Són moments difícils, són moments en què d'alguna forma tots estem ajustant-nos i tots tenim que treballar les hores que tenim que treballar i tenim els dies de vacances que tenim. N'hi ha qui en té més, n'hi ha qui en té menys, però se respecta perfectament l'horari de treball i se respecta el que són les jornades de vacacions. No creguem que sigui el millor sistema per a tocar a treballar el funcionari, però d'alguna forma estem tots apretant-nos el cinturó i en aquest cas nosaltres ens considerem que estem en el mateix paquet. Sap vostè perfectament, quan parlava de lo que són els salaris d'aquest regidor i del senyor alcalde, sap perfectament que s'està parlant d'un 0,6% del pressupost, que n'hi ha pobles que estan molt per dalt en el salari dels regidors alliberats i en aquest cas el XMSI en cap moment està superant aquest 0,6. Estem parlant que el sueldo d'aquest regidor alliberat i del senyor alcalde representen menys del 0,6%. Sap que en altres poblacions, i fins inclús conforme s'ha publicat en premsa, molts tenen que tocar aquest salari en el moment en què aquest anteprojecte de llei pugui anar a debatir-se. Però el XMSI no està en aquest cas. El XMSI està en el 0,55% i en el moment en què nosaltres toquem aquesta 14ª part del nostre salari estem per baix del 0,51% del que és el pressupost, cosa que pocs pobles del voltant poden dir. Per tant, per molt que diguen, aquest Ajuntament és model d'exemple en què no superem en ningú moment aquest 0,6 que pareix que s'estiga barallant i no superem, i som uns dels pobles on més baixets de la comarca tenim el que són les assistències, les indemnitzacions per assistència, i això vostès ho tenen molt clar. Per tant, dir-li que era una cosa que nosaltres ja pensàvem que això es tenia que fer així i que si es tenia que fer a través d'un decret d'alcaldia o d'una resolució que poguera fer el tècnic de l'Ajuntament, no que poguera fer ningú més. Per això l'ha redactat el secretari de l'Ajuntament.
Moltes gràcies. Crec que tant el grup socialista com Esquerra Unida com nosaltres hem partit del fet de que l'origen de tot això és una cosa en la qual no estem d'acord i és que se rebaixa la percepció salarial dels funcionaris. En això no estem d'acord. Ara bé, després n'hi ha que aplicar el pragmatisme i la real política. La real política, és a dir, a mi, jo preferiria que vostès se rebaixaren el jornal perquè consideren que n'hi ha que rebaixar-ho, perquè en continua seguint excessiu i tal, i no per analogia als funcionaris. Però el ben cert és que tenim una decisió, tenim que prendre una decisió. Als funcionaris d'esta casa se'ls ha rebaixat el jornal perquè se'ls ha eliminat una paga extra. Què fem amb les dues úniques persones que cobren d'aquest Ajuntament un jornal, un salari, i que no els afecta? Podem fer dues coses, o deixar-los conforme estan, o com a mínim rebaixar-los el 7%. Arribat aquest moment, jo pense que se l'ha de rebaixar el 7% i, per tant, votar a favor. Votar a favor per això, que a mi l'origen de tot això em sembla just. Ja ho he dit, primera perquè personalment m'afecta i segona perquè no em sembla una solució. Però clar, suposem ara que votem que ens abstenim o que votem que no. Perquè podríem votar que no precisament perquè volem que siga no un 7 sinó un 10%. També se pot interpretar com a que més Algemesí vol que l'alcalde i el regidor continuen cobrant el mateix. Vull dir, els vots n'hi ha que explicar-los, per això tenim este tort. Jo estic explicant perquè jo penso que el mínim que podíem fer era que vostès se rebaixaren aquest 7%. A mi el que m'agradaria és que la situació econòmica no fera que cap funcionari ni cap treballador de l'estat espanyol ni perguera el jornal, ni perguera poder adquisitiu, ni se li rebaixara. A mi això m'agradaria, però cal acotar el que estem delimitant. Estem delimitant traslladar per analogia una rebaixa a les dues úniques persones a les quals no afecta. Crec que hem dit que amb independència d'això nosaltres veuríem en bons ulls que la rebaixa fora major, perquè pensem que els jornals continuen sent excessius. El 0,6 és cert, però és cert que començaren la legislatura per damunt del 0,6 perquè no hi havia 2 regidors, n'hi havia 3 regidors alliberats. Per tant, s'ha rectificat i en el seu moment em sembla bé i ho continuem dient. Estem per baix d'aquest 0,6, sí, però podrien estar treballant per aquests mateixos diners en comptes de 2 persones, 3, i potser igual seria més rentable. O també està l'altra proposta, que en comptes de 2, que siga una. Vull dir, me pareix que les coses se poden veure, incoherència cap. Vostès no tenen més remei que passar per el mateix que estan passant la resta de funcionaris. El millor seria que no tinguin que passar els funcionaris, sí, i que això se debatira per un altre motiu, també. Però nosaltres anem a votar a favor perquè ens sembla que és necessari i que els polítics hem de donar exemple, i aquesta és la qüestió. Els polítics hem de donar exemple i quan s'apreta el cinturó als ciutadans, els polítics s'han d'apretar el cinturó. Ja està, senzillament. Gràcies. Passem a votar este punt. Vots a favor. Són 19. Abstencions, 2.